I una morena a la nit, alta al firmament que es guarda, brisa fonda on el cel canta el seu somni cristal·lí. I una mora, mel d'encís, olor d'aiguardent que escampa la nit bruna i sentinada, del dulç tacte coralí. I una eriçada d'anís, aigua clara barrejada amb els grans de la magrana, sospireix geo de carmí. I una calenta al cenit, passiolenta, fina grana, mirall transparent que exalça la florida del narcís. I una prena al cel colpit, que es deu una preciosa randa d'estrelles de jacaranda, mentre es perde en el teu pit.